Aquí pren forma la decoració que donarà vida a la plaça del Garitu durant els 5 dies de Festa Major a Cardedeu. Les famílies que organitzen algunes de les activitats s'han convocat a Can Calau en el que anomenen jornades garitaires. En aquests dies s'hi fan tallers per enllestir els elements decoratius o també s'acaben de lligar els tons de barra amb totes les entitats implicades com els bastoners o els diables. A Can Calau també s'hi assagen els apunts, els petits espectacles de producció pròpia i s'hi practiquen actuacions de cultura popular. Els preparatius s'intensifiquen a pocs dies per la Festa Major, que comença dimecres 13, però els encarregats d'organitzar-la ja fa moltes setmanes que hi treballen. Enguany, el Garitu, amb una pressió afegida, celebrar com cal els seus 20 anys. De començar a treballar es comença per anar bé cap a principis d'any, una mica més tard, no? Començar a fer reunions, a mirar quins grups es volen portar, quin és el centre, diguéssim, neuràlgic d'aquell any, o, per exemple, els espectacles de teatre. Com que hi ha moltes propostes i hi ha molta gent, això es va coent des de fa temps. Però bé, no, suposo que, com a tot arreu, cap al final s'intensifiquen les reunions. Tant Garitu com Polvorí, els dos col·lectius que gestionen espais de Festa Major al carrer, són plens de voluntaris que inverteixen hores i esforços. Venen dies de festa, però també de molta feina i poques hores de son.